A mi m'ha agradat, més o menys. Però abans de començar a rajar, vull que us defenseu una mica. Per què val la pena, Arrels? Per què val la pena? Mira, primer de tot, perquè és un projecte que, amb el qual portem un any i mig treballant i jo crec que amb totes les ganes que hi hem posat, només per això ja val la pena veure. I una pregunta així, no es fa una mica llarg? Pregunto. O sigui, 25 minutazos no són com... no és molt llarg? Heu vist fins al final? Ho vam reduir, eh? Ho veu reduir, eh? Hem acabat traient escena. Vale. I però els quatre heu vist fins al final el pilot, eh? Sí. I uns quants cops. Sí. Vale. Sí. No, jo també. Quins són els vostres referents? Estàvem esperant aquesta pregunta. Sí. L'estàvem esperant, la pregunta, i tot i així no ens l'hem preparat. Ja. Yeah. Teníem una mica de sèries i una mica de pel·lícules. De sèries... les poques que hem coincidit que hem vist tots, teníem Leftovers, així per la quantitat de personatges i com es van lligant entre ells. Llavors, a nivell de paisatge i de tot, teníem Estiu 1993, La propera pell i algunes més d'aquestes que es coneixen només dins la uni. Un cop surts de la uni, ja. I ben del pla, no? Quasi no ens enganxa ja, la nostra generació. Perdoneu, no us agrada Vendel Pla? Sí. El millor que s'ha fet a Catalunya, Vendel Pla, a mi em flipa Vendel Pla. No us agrada Vendel Pla? Sí, superfans de Vendel Pla. Emma Vilarassau, Jordi Bossaderas, no? Sí. És que no l'he vist, però no passa res. No has vist Vendel Pla? No, en sèrio, Pau. Li podes fer un plana a este Pau, que no has vist Vendel Pla? Potser que no hagis vist Vendel Pla. Ho sento, no he vist Vendel Pla. És com La memòria dels cargols, és història de Catalunya condensada en una televisió. Mira que tenies temporades, saps, per enganxar-la? Ja, però no. Quin paper juga el Dol en la vostra sèrie? Però és una cosa que nosaltres havíem deixat més en segon pla. Que era una cosa que estava com de fons i que acompanyava els personatges perquè, de fet, ells havien com d'afrontar, deixar enrere un lloc, que és una cosa que també, com dèiem, havíem viscut nosaltres i que fins i tot ens havia passat a vegades anant de viatge, que t'enamores molt d'un lloc, d'una ciutat, i de cop has de marxar, i això també és un dol. I de fet, el dol és una cosa molt universal, és una cosa molt general, és un sentiment que tots hem viscut alguna vegada o una altra, sí, perquè hem perdut algú, perquè hem perdut una mascota, perquè hem hagut de deixar la universitat, per moltíssimes coses, és molt general el dol. I volíem que estigués de transfons de la sèrie, però que no girés al voltant del dol. Si heu d'escollir alguna televisió en la qual publicar després Arrels, quina seria? Ens volem mullar. Totes us les volen comprar, no? Estan tots de estan, res. Estan fent cua. No, però escolliu una, va, vinga, quina? Netflix o TV3? Netflix o TV3? Les dues, vale, heu d'escollir una. Comença per una i que després la compri l'altra, que això últimament passa i queda superbé. Tu vas per política, eh? Molt bé. Què és el que més us ha costat de gravar Arrels? Home, a nivell logístic, la sèrie tenia bastanta dificultat perquè gravàvem a un poble que estava a 2 hores de Barcelona, ens havíem de desplaçar fins allà per localitzar, érem un equip de moltes persones, llavors trobar uns dies on poguéssim coincidir tots i també a nivell econòmic, doncs, suposava com... o sigui, era bastant elevat, llavors, això va ser les coses més... I que estàvem rodant també al centre del poble. I ara ens passaven 50, bueno, 50 cotxes, no, perquè el poble tampoc dona. No. Però la gent es posava a mirar càmera, els veïns que passaven per allà. I que és un poble on no plou en tot l'any, bé, plou 2 vegades a l'any, i una d'aquelles 2 vegades va ser un d'aquests dies que vam rodar. Un dels dies, de fet, que venia un actor a rodar una escena i marxava el mateix dia, o sigui que no la podíem repetir un altre dia, tot el poble inundat, la gent del poble dient «És que esto no lo habíamos visto nunca», i nosaltres «Molt bé, moltes gràcies pels ànims». Però diguem que el finançament, no, com comentàveu, és una de les grans... Quants diners heu estafat als vostres pares per rodar aquesta sèrie? No, nosaltres vam obrir un... Ho vam encobrir tot amb un Bearcamp, llavors ha quedat tot més dissimuladet. Però vam demanar 4.000 euros. Uau. Sí. I, bueno, nosaltres també hem posat una mica de la nostra part, però bàsicament van ser aquests 4.000 euros. I els vau aconseguir, ho vau poder fer... Sí. No us ho vau polir amb festa? No. No. No, no.